Va, que avui us porto una activitat molt visual i molt fàcil de fer per demostrar i perquè ens quedi ben clar que la suma dels angles d'un triangle sempre fa 180 graus. Sempre, sempre i sempre. Només us farà falta una cartolina, unes tisores, un regle i un permanent. D'acord? Segurament a l'escola en algun moment has passat pel tema de geometria i t'han dit que la suma dels angles d'un triangle fa 180 graus. I tu t'ho has d'aprendre de memòria, sense entendre per què. Però no, avui farem la comprovació i aquesta activitat et servirà per recordar sempre més que els angles d'un triangle sumen 180 graus. Com ho farem? Molt i molt fàcil. Mira, agafes la cartolina i dibuixes el triangle que et faci més ràbia, el que et doni la gana. Com tu vulguis, pot ser rectangle, equilàter, pot ser escaler, pot ser tot. Mentre tingui tres costats, pot ser qualsevol, d'acord? Jo dibuixo aquest. Aviam. Un cop dibuixat el triangle, marquem bé els angles. Intentem marcar-los una miqueta igual tots, més o menys similar, d'acord? I aquest també. Ara, el que haig de fer és retallar el triangle. Ja tinc el triangle retallat, ja els tres angles marcats. Següent pas, i ja últim i definitiu. Retallaré les puntes d'aquest triangle. Què passa si ajunto aquestes puntes fent coincidir els angles? Doncs mireu, que bonic i que preciós que queda. Oh, què és això? Justament, si us fixeu, queda una línia recta, queda un angle pla, i un angle pla, com ja sabeu, mesura 180 graus. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i us hagi servit de molta ajuda. Vinga, fins una altra. Adéu!